És un conte que té més de 100 anys però manté la màgia com el primer dia. Fins demà es pot veure a l'Auditorium de Palma. Parlam de El Mago de Oz, un món on els desitjos es fan realitat. I aquest món es troba darrere l'arc de Sant Martí. La primera en creuar-lo és na Dorothy, enguany interpretada per una actriu que la gira anterior també va participar al Mag d'Oz, però com a fada. Genial, estupendo, muy divertido y es un poco refrescar, ¿no? Claro, porque aunque con un personaje siempre estás evolucionando y siempre está cambiando y nunca tienes por qué aburrirte de él, ¿no? Porque evoluciona, pero siempre el cambio es un poco de motivación, ¿no? L'acompanya en un lleó que vol ser valent, un espantaocells que vol un cervell i un home de llauna que no ha mirat bé dins si mateix. És un personatge que durant tot el trajecte de l'obra trata de buscar lo que le falta, que es el corazón, cuando en realidad, bueno, pues como todos, sí que lo tiene, pero va de hombre duro y en el fondo es un poco para ocultar todos los sentimientos que tiene. La idea del director d'aquest musical és mantenir-se fidel a la història, però afegint pinzellades contemporànies als protagonistes. El León es un poco rockero, se le gusta el rock and roll y Olojalata es una suerte de Terminator mezclado con el personaje que ya conocemos. Y trucos de magia en directo, porque nuestro mago de Oz es mago de verdad. El Mag d'Oz i el seu camí de rajoles grogues es podrà recórrer encara una vegada més, demà a les 6 de l'hora baixa.